La Gran Guerra s'havia acabat. L'11 de novembre del 1918 es va signar l'armistici. A la Gran Bretanya i a França, els supervivents celebraven la victòria, el retorn de la pau i la fi de la matança. Finalment havien deixat enrere el malson de mort i destrosses de 4 anys de guerra. La destrucció havia estat gairebé inimaginable, però d'alguna manera s'havia de passar comptes i els vençuts haurien de pagar el preu de la pau. A l'oest de París hi ha el gran Palau de Versalles. Era aquí on finalment se signaria el Tractat de Pau amb Alemanya, però abans de la signatura quedaven moltes coses per decidir. Al gener del 1919, 2 mesos després de l'armistici, els delegats dels països victoriosos acudiren a París per tractar de la pau i redactar les condicions que es proposarien als vençuts. Hi havia un total de 27 països representats a la conferència. Entre els estadistes presents a París, els més destacats eren el president Wilson dels Estats Units, Georges Clemenceau, el primer ministre francès, i Lloyd George, el cap del govern britànic. Cada un tenia una idea molt diferent respecte a la solució del problema alemany. Clemenceau, com la majoria dels francesos, ho veia ben clar. La pau havia de portar la revenja, la reparació dels danys ocasionats a França i garanties que mai més no es podria produir una altra guerra com aquella. Per als francesos, que havien patit els efectes de la màquina de guerra alemanya, era impensable que Alemanya pogués evitar el càstig. I perquè escenes com aquestes no es tornessin a veure mai més, volien una Alemanya sense poder econòmic i sense forces armades. Woodrow Wilson, en canvi, defensava una pau justa i duradora, no un càstig. Els europeus el van aclamar com l'home gran i bo del nou món. Amb les seves 14 propostes, el president americà semblava anunciar una nova moral en els afers internacionals. Transparència diplomàtica, reducció d'armaments i una societat de les nacions que protegiria tots els països de l'agressió. Si Wilson no volia la venjança com els francesos, tampoc no estava disposat a perdonar Alemanya sense més ni més. Però mentre el seu president planejava el futur d'Europa, els americans perdien interès. Ara que els seus soldats tornaven a casa, només aspiraven a una pau que no els tornés a embolicar mai més en els problemes d'Europa. Paradoxalment, el major defensor dels interessos alemanys a Versalles era Lloyd George, el president del govern britànic. Darrere seu hi havia un poble eufòric per la victòria, però àvid de revenja. El primer ministre semblava compartir aquests sentiments, però no suportava aquells que volien destruir Alemanya. Li semblava important que Alemanya retrobés la seva estabilitat i tornés a ser un mercat viable en l'àmbit comercial. L'Alemanya que temia Lloyd George era aquesta, un país de refugiats, de misèria i de fam. Condicions de vida com aquestes, si es perpetuaven, afavoririen la difusió d'un nou perill originari de l'est, el comunisme. Les seves aprensions eren fonamentades. A Berlín, al començament de gener, havia esclatat una rebel·lió comunista. Els dirigents comunistes incitaven la població a la revolta mentre els seus companys armats ocupaven importants edificis públics. Era una provocació directa al president en funcions del nou govern alemany, Eber, el qual demanà ajuda als generals de l'exèrcit.
Aquests van enviar bandes d'exmilitars per sotmetre els comunistes. Durant uns quants dies, Berlín es va transformar en camp de batalla. Una setmana després, la rebel·lió ja s'havia reprimit. Els dirigents comunistes foren capturats i alguns brutalment assassinats. La vida política alemanya de la postguerra havia tingut uns inicis sagnants. Mentre el govern alemany lluitava per sobreviure, a París els líders aliats intentaven posar-se d'acord sobre l'esdevenidor d'Alemanya. Van dibuixar moltes vegades un nou mapa d'Europa. Al cap de 3 mesos de discussions, van presentar als alemanys els termes del tractat. Alemanya perdria territoris a l'est, a l'oest i al nord. La pèrdua més important era una ampla franja situada a l'est adjudicada a la nova Polònia independent. D'aquesta manera, la Prússia oriental quedava separada de la resta d'Alemanya. França recuperava Alsàcia i Lorena i tindria dret a explotar les mines de carbó del Sarre, regió que quedaria sota el control de la Societat de les Nacions durant 15 anys. Per protegir França, a Alemanya li era prohibit estacionar tropes a Renània i aquesta zona fronterera seria ocupada per tropes aliades fins al 1935. Alemanya es va oposar no solament a la pèrdua dels seus territoris, sinó al fet que molts alemanys haurien de viure a Polònia i Txecoslovàquia. Segons el tractat, també quedava prohibida la unificació d'Alemanya amb el seu veí, Àustria. Les fortificacions alemanyes serien enderrocades. L'exèrcit alemany quedaria reduït a 100.000 homes sense força aèria ni submarins. Alemanya havia de declarar-se culpable d'haver provocat la guerra i pagar indemnitzacions. Com a senyal de protesta, els alemanys van enfonsar la seva flota a la base britànica d'Escapa Flau per no haver de lliurar-la als aliats. Va ser l'últim gest de desafiament. Alemanya no tenia més remei que acceptar les propostes. No podia tornar a començar la guerra. A l'estiu de 1919 es va portar els delegats alemanys a la gran sala dels miralls de Versalles per signar el tractat. Cap dels líders aliats no quedava totalment satisfet de la solució de compromís i els alemanys, no cal dir-ho, l'odiaven. Als ciutadans alemanys els resultava difícil triar entre les diferents alternatives polítiques. L'intent comunista d'enderrocar el govern havia fracassat. D'altres partits presentaven una gran varietat de propostes per resoldre els problemes del país. Però el president de la nova república alemanya, Ebert, elegit a l'agost de 1919, va haver d'enfrontar-se amb amenaces encara més greus. Hi havia, per exemple, els nacionalistes extremistes, que no es podien resignar a la idea que l'exèrcit alemany hagués perdut la guerra. Els soldats de les tropes que tornaven eren acollits com a herois. Havien censurat el govern per haver signat l'armistici i ara el blasmaven perquè havia acceptat l'humiliació del Tractat de Versalles. També hi havia els anomenats cossos lliures, o Freikorps, bandes d'exmilitars que s'havien afeccionat a la violència i al poder en les lluites amb els comunistes. Pel març del 1920, aquests dos grups es van confabular per apoderar-se de Berlín. L'exèrcit es va negar a obrir el foc contra els cossos lliures i aquests no van ser sotmesos, fins que els treballadors no es van posar en vaga i es van negar a col·laborar-hi. L'extremisme polític havia esdevingut un fet quotidià. Un altre problema important era el de les indemnitzacions. L'any 1921, els aliats encara no s'havien posat d'acord sobre la quantitat. El primer ministre francès, Aristide Briand, volia que es fixés ràpidament una xifra concreta i que s'obligués els alemanys a pagar. La reconstrucció de França costava molts diners als francesos. Per què havien de pagar més impostos si els diners es podien treure d'Alemanya?
Però quan els aliats van comunicar les seves exigències als representants alemanys, aquests van respondre que el pagament de les indemnitzacions representaria una càrrega intolerable per al seu poble. Afirmaven que hi havia tanta misèria i tanta gent sense feina a Alemanya que era impossible reunir les enormes quantitats fixades pels aliats. Els alemanys sentien una gran amargura, deien. Amb les indemnitzacions, la situació podria degenerar. Però els aliats no van fer cap cas d'aquests arguments i van decidir exigir d'Alemanya la quantitat de 6.600 milions de lliures esterlines. El deute es pagaria en metàl·lic i en mercaderies. La majoria de les mercaderies sortirien d'aquí, del Ruhr, el cor industrial d'Alemanya. Al final del 1922 ja s'havia retardat el pagament del deute i el nou primer ministre francès, Raymond Poincaré, va decidir d'actuar. Si Alemanya no respectava els terminis, França recorreria a la força. L'11 de gener del 1923, les tropes franceses i belgues penetraren al Ruhr per obligar els alemanys a pagar. Després de Versalles, l'exèrcit alemany ja no podia oferir resistència. Els francesos s'imaginaven que podrien constrènyer els alemanys a treballar per ells. Però de cop i volta, el poble alemany i els seus dirigents es van trobar units per un sentiment comú, l'odi contra els francesos. A tot el país es van celebrar grans manifestacions de protesta. Els treballadors del Ruhr es van negar a col·laborar amb l'enemic i el govern alemany els va abonar. El cor industrial d'Alemanya deixà de bategar i els trens de mercaderies que havien de portar els productes alemanys cap a França van quedar-se a les vies mortes. Com a resposta, França va portar treballadors francesos per tornar a engegar la producció. L'actitud dels francesos envers els alemanys del Ruhr començava a endurir-se. Van intentar separar el Ruhr de la resta d'Alemanya. Els alemanys que viatjaven pel Ruhr eren escorcollats com si entressin en un país estranger. Els líders de la resistència passiva foren deportats, i també oficials de l'exèrcit i policies. Va esclatar la violència. A Essen, al mes de març, en el decurs d'uns violents enfrontaments, van morir uns treballadors alemanys. Els seus funerals es transformaren en una gran manifestació de protesta. L'odi anava creixent. Els alemanys van començar a matar soldats francesos. Al funeral d'un d'ells, en un rampell de còlera, es van cometre actes de brutalitat. El 1923 fou un any desastrós per a Alemanya. La inflació creixent va assolir el punt culminant. Feia temps que el marc alemany baixava. Com més disminuïa el valor dels bitllets, més bitllets es necessitaven per comprar qualsevol cosa. Els bancs tenien cada vegada més dificultats per satisfer la demanda. Els seus clients havien de portar maletes en comptes de carteres. Per solucionar la crisi i pagar els vaguistes del Ruhr, el govern es limitava a imprimir més bitllets. I a mesura que els bitllets perdien valor, pujaven els sous i els preus dels aliments. Les xifres dels bitllets anaven creixent, centenars de milers, milions de marcs. Però els bitllets no tenien cap valor real. El marc alemany ja no valia res, era un malson. Els estalvis de tota la vida desapareixien com les fulles que s'emporta el vent. Alemanya caminava cap al desastre quan Gustav Stresemann va ser nomenat canceller. Era una època de crisi. La baixada de producció al Ruhr agreujava la inflació. Stresemann es va adonar que, a fi que reprengués l'activitat econòmica, era indispensable abandonar la resistència i tornar a engegar la producció. 1923 va ser un any desastrós per a Alemanya. La inflació creixent va assolir el punt culminant. Els alemanys van morir uns treballadors alemanys. El seu funerals es transformaren en una gran manifestació de protesta.
El govern també va anunciar que Alemanya pagaria les indemnitzacions. Era l'única manera de fer marxar els francesos. Pels nacionalistes alemanys, això era una nova rendició humiliant davant dels enemics de la pàtria. El general Ludendorff, que no havia acceptat mai la derrota alemanya, va donar el seu suport a Adolf Hitler, el dirigent del nou Partit Nacional Socialista. Junts van intentar un cop d'estat a Múnich, capital de Baviera. Però les tropes d'assalt de Hitler encara no tenien prou força i no van aconseguir el suport de l'exèrcit i la policia. La rebel·lió de novembre va causar 14 morts i va acabar en una gran confusió. Acusats de traïció els dos principals dirigents, Ludendorff fou exculpat i Hitler va passar uns quants mesos a la presó, on va meditar detingudament sobre el seu fracàs en unes condicions més aviat confortables. Mentrestant, la inflació es començava a contenir. L'antiga moneda sense valor es va retirar de la circulació i fou substituïda per una de nova. Al mateix temps, els aliats van encarregar un comitè presidit per un nord-americà anomenat Charles Dawes la tasca de renegociar les indemnitzacions, de manera que Alemanya les pogués pagar. Els dirigents alemanys van acudir a Londres l'any 1924 i van acceptar aquest nou acord. La política de col·laboració de Stresemann ja començava a donar resultats. Els francesos es comprometeren a retirar-se del Ruhr en el termini màxim d'un any. Els principals aliats de França, sobretot la Gran Bretanya, havien estat en contra de l'ocupació i s'havien negat a abonar aquest intent d'humiliar Alemanya. Després del caos de l'ocupació i la inflació, la situació de la indústria alemanya tornava a normalitzar-se. L'any 1925, a Locarno, Suïssa, Stresemann va aconseguir un nou triomf. Segons el pacte de Locarno, França, Bèlgica i Alemanya acordaren de respectar les fronteres que les separaven i si alguna d'elles era envaïda, la Gran Bretanya es comprometia a fer-li costat. Tot feia pensar que les velles enemistats anaven desapareixent i Alemanya ja no temia una invasió francesa. Finalment, a Ginebra, al setembre del 1926, Alemanya va esdevenir membre de ple dret de la Societat de les Nacions. Aristide Briand, que llavors era ministre francès d'Afers Exteriors, acollí Stresemann en peu d'igualtat. L'ambient ja era molt cordial. La normalitat tornava a Alemanya. Disminuïa la tensió. Amb la nova prosperitat s'esvenia el record dels anys negres de la postguerra, la humiliació de Versalles i l'agitació del 1923. Malgrat la derrota i les indemnitzacions que encara calia pagar, els alemanys no semblaven gaire infeliços. Ja podien distreure's, divertir-se una mica.